Com demanar un PUC? El PUC és un servei de préstec consorciat que permet obtenir en préstec documents d'altres biblioteques a les universitats de Catalunya. Primer cal buscar el document al catàleg de la Universitat Ramon Llull. Si el document està prestat o no hi és, cal buscar-lo al PUC. Busquem la noia del tren. Cap de les biblioteques a la nostra universitat el té, per tant, ens n'anem al PUC. Quan tenim localitzat el llibre, el demanem en préstec. Primer, hem de marcar la Universitat Ramon Llull. I enviem. Per tal d'identificar-nos, tenim dues opcions. La primera és amb el mail i la contrasenya, i la segona amb el cognom i el codi de barres que apareix en el carnet de la Universitat Ramon Llull. Hem d'escollir una de les dues opcions. Cal marcar a quina facultat volem que se'ns enviï el document. I li donem a enviar. Ja tenim la reserva feta.